Ara a Santa Bàrbara tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga. Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. La plataforma en defensa de l'Ebre espera amb escepticisme la publicació del nou pla hidrològic de la Conca de l'Ebre que s'ha de publicar aquest mes de juny. El moviment antitransvasament no preveu canvis substancials en la política del govern espanyol cap a l'Ebre, tot i la presentació d'al·legacions per les entitats ambientalistes. Matilde Font és la portaveu de la PDA. Els canvis seran mínims o més bé no seran. Quan solen traure un pla hidrològic després els canvis no solen ser substancials. El que vol dir que, com en els plans anteriors, el tram final del riu doncs, continuarem patint, continuarà patint el delta i, per tant, haurem de continuar reivindicant que volem més aigua i més sediments al tram final. Font ha assegurat que el pla respondrà a les ordres de les grans companyies hidroelèctriques. Els omple la boca de dir no, no, és que nosaltres deixem que la gent opine i que la gent participe i que la gent diga el que pensa i lo seu. El que passa és que després ells fan la política que fan i estan baix les ordres de les empreses i dels oligopolis que estan, que sempre solen ser els mateixos, no? Ja sabem que, en definitiva, qui sol ficar la política hidràulica i hidrològica a l'estat espanyol solen ser les hidroelèctriques, no? La PDA va fer aquestes declaracions durant la presentació de la 21a edició de la Piragua en defensa de l'Ebre, que la PDA celebrarà el proper 12 de juny. Serà l'habitual recorregut amb sortida des de Xerta a les 9:30 del matí i arribada a Tortosa al migdia. A la platja del barri de Ferreries desplegaran una acció reivindicativa. Des de la PDA han fet una crida a la participació. Us animem, a tothom a participar. Hi ha molta gent que la repeteix un cop ho ha provat perquè li ha agradat molt i sempre hi ha gent que ho descobreix per primera vegada i li agrada. És algo realment molt diferent i pensem que com a plataforma que volem defensar el riu, doncs, bueno, dic que sí, un cop l'any aconseguir posar gent a dins del riu, a part de en assemblees o en asfalt o en altres llocs, doncs, també està bé que la gent el vegi de prop. Els tiquets per al lloguer de les piragües tindran un preu de 15 euros.